L'Obert Internacional de Torredembarra es va disputar del 30 de juny al 8 de juliol, estrenant l'espai cultural Sala del Mar com a nova sala de joc. Amb més de 3.500 euros en premis, el torneig ens va oferir un desenllaç molt interessant en una de les edicions més igualades dels últims anys. Amb el campionat anunciat a tot el municipi mitjançant les pancartes que hem vist abans, la llista d'inscrits es va enfilar pràcticament fins a 100 jugadors, assolint d'aquesta manera una molt bona nòmina. La d'enguany era la 20a edició i per aquest fet el torneig ha posat a la disposició dels participants algunes novetats com la samarreta de l'Open, l'edició d'un llibre commemoratiu o l'entrega d'uns trofeus especials en forma de torre d'olivera, els primers classificats, trofeus fets a mà per l'artesà local Josep Font. El director del torneig, en Jordi Salvat, ens explica algunes de les claus per mantenir el torneig més viu que mai després de 20 edicions. A veure, potser serien dos factors. Un és un equip organitzatiu que treballi, que es coordini bé i que tiri endavant aquest Open. Per una banda és aquest, aquí a Torredembarra el tenim afortunadament, i l'altre és suport institucional. És a dir, si no fos per l'Ajuntament de Torredembarra no tindríem Open i no hauríem tingut 20 anys d'Open. La federació, evidentment, la Generalitat. L'última ronda va ser d'allò més emocionant, ni més ni menys que 3 jugadors arribaven empatats a 7 punts a falta d'una partida per disputar-se, però només un d'ells es va adjudicar el punt sencer. El gran mestre català Marc Narciso, de l'Escola d'Escacs de Barcelona, va guanyar el mestre internacional Brian Solano i es va imposar amb un punt de diferència respecte al segon classificat, el també gran mestre Ruslan Pogorelov. El tarragoní Francesc Xavier Ferran va completar el podi. Precisament el gran mestre Marc Narciso, juntament amb el mestre internacional Jordi Fluvià, es va encarregar de dur a terme uns vídeos analitzant les partides que va jugar en aquest torneig. Aquests els podeu trobar a YouTube, al canal de Jordi Fluvià. Aquí analitza una de les combinacions del campionat en la partida que va disputar davant el jugador del Lleida, Adel Usama. Esta secuencia de ataque, por caballo por RH1 y aquí caballo de 2. Oh. Qué bonito, ¿no? Y él no se ha comido el caballo, pero hay que comentar qué pasa si se come el caballo. ¿Qué te parece? Alfil por, ¿no? Sí. Torre por y torre por. Toco el alfil y toco mate en F1, por tanto, única alfil E3, ¿no? Sí. Y el torre F1, alfil G1. ¿Cómo ves esta posición? Pues mal. Bueno, para blanco, ¿no? Sí. No se puede mover nada, tienes un peón pasado. Sí. Y poco puede hacer con la torre en A4. La classificació general del circuit català després de l'Obert de Torredembarra queda de la següent manera. El gran mestre Álvaro Alonso lidera el circuit amb 125 punts, superant el campió de l'Obert Internacional de Montcada, l'indi Sandar Shayam. Marc Narciso és tercer i li fa un escac al líder, tenint encara opcions a tot. El tram A és liderat pel xilè Fernando Valenzuela, jugador que té 6 punts més que la georgiana Salomé Melia. El gran mestre Aurelvis Pérez completa el podi. Ivan Paquico segueix liderant còmodament al tram B, tenint més de 20 punts que l'indi Aniruda Despande. El jugador del Mollet, Cristian Fernández Díaz, suma 40 punts i és, en aquests moments, el tercer classificat. Primera posició per Ramon Vicien Calvo al tram C. El català supera a la classificació els jugadors indis Atul Dahale i Naman Kiumar, segon i tercer classificat respectivament. El líder del tram D per una àmplia diferència és Ricard Nadal del Castelldefels, amb 80 punts, supera Santiago Pérez Ruiz i Marc Calonja, i Diego José Trias segueix en primer lloc del tram F, superant Antonio Castañeda i Joel Pérez Bolaños. Per últim, Álvaro Alonso, Marc Narciso i Miguel Muñoz són el trio de catalans que es distancien de la resta i són a dia d'avui favorits per ser el millor jugador català del circuit.